entrar sentia timidesa. Que fores el meu amic va ser una sorpresa. Vaig ser afortunat de tindre la teua amistat. Des del primer moment jo et vaig estimar. Estic així amb vosaltres, que sou un tresor. Quan estic a l'escola doné molt d'amor. Aquests moments em contagien d'alegria. Si he d'anar-me'n amb vosaltres me n'aniria. A tots els professors que jo estime a muntó. Per quedar-me, vosaltres sou la raó. Gràcies per ensenyar-me tot el que sé. Per això en el futur vos recordaré. Passarem a l'institut Amb un poc de por, amb els nostres professors, que portem al cor. coneixerem a molta gent, Amb la que diré, compartirem amb els companys. darà somriures. Aquest any es va inventar un codi secret. Per poder xerrar en qualsevol moment. Ens parlava i els mestres no s'enteraven. També ens passàvem notetes quan no ens miraven. Mai havia tingut aquesta felicitat. Fer aquestes coses a l'instant. M'agrada entrar tots els dies per la porta. I al col·legi treure una molt bona nota. Tenim il·lusió de la nostra graduació. No estem segurs de tindre celebració. Desitgem fer una festa increïble. Perquè la Covid no és invencible. Passarem a l'institut amb un poc de por, amb el